Per a nosaltres, en Pere Casaldàliga, pels missioners claretians, ha estat sempre conegut, certament per moltes generacions. Molts han estat també companys seus, tant aquí a Catalunya com a la província d'Aragó, a la que ell va pertànyer amb la partició de Catalunya a les províncies, i el recorden en la seva tasca i en el seu servei. Per altres generacions posteriors, ha estat sempre un referent des de la seva tasca missionera, des de la seva tasca profètica i des del seu servei de bisbe a l'Araguaia, allà a São Félix. La figura d'en Pere ha estat vinculada també més enllà de les persones concretes que s'hi han relacionat, també amb tota una dimensió amb els claretians de Catalunya. Molt sovint, en moments de promoció, de treball en grups, això, el testimoni, les obres, els escrits d'en Pere, o fins i tot la seva imatge en molts postes vocacionals o acompanyant altres claretians, ha estat present. Des del món editorial, el món de la poesia, el món de l'escriptura que ell va cultivar i va fer, també Claret ha recolzat sempre en aquest sentit publicació en català de les seves obres o d'obres que tractessin o figuressin. I certament, a nivell de formació claretiana d'alguns referents, ell ha estat sempre acompanyant. I molts textos seus han acompanyat també la formació i l'acompanyament de reflexions de comunitat que, des de la seva reflexió teològica pastoral, doncs també aquí tenien el seu ressò per anar tracant la nostra resposta aquí a casa nostra. Amb els claretians hi ha hagut sempre una vinculació certament de seguiment i certament amb uns més que amb d'altres potser, perquè les relacions personals també hi fan, de seguiment i de propicitat. Jo crec que ell no s'ha desvinculat mai del que passava als claretians, ho ha anat seguint, i des dels claretians de Catalunya, com des d'altres àmbits claretians, mai han estat desvinculats del seguiment de la vida del Pere i de la seva missió. En concret, a la missió del Brasil, sabent i assumint que el lloc on ha estat el Pere en cap moment ha arribat a ser una missió pròpiament nostra com a claretians, però hi ha hagut sempre un lligam, encara que alguns hi van ser a l'inici. Després es van crear una altra missió. Catalunya va assumir després la missió de Guajará-Mirim. Hi va haver una vinculació, un seguiment. En alguna ocasió el Pere va estar també en temes de formació present a la missió i en els missioners de Llatinoamèrica. Hi ha hagut sempre una vinculació i un seguiment en aquest sentit d'efecte i de relació. En els seus 75 anys de vida com a claretià d'en Pere, jo crec que una de les coses que destacaria o que ell va poar en els seus inicis i que l'ha acompanyat tota la vida, ell mateix ens ho recollia magníficament en el missatge que va adreçar a la congregació en ocasió del bicentenari del naixement del pare Claret. Ell marcava allà 3 aspectes de la definició de la vida claretiana. Un, de la definició pròpia del missioner, que el claretià és algú que abraça i crema arreu on passa amb la fidelitat i la caritat de l'amor. Un altre, a l'aspecte de la dimensió de que la missió del claretià, allà on sigui i arrelat allà on sigui, sempre és de mirada universal i de disponibilitat universal. I la tercera, que usa i empra tots els mitjans possibles per la seva missió. La vocació ve en el seu si de la crida de la resposta en una vida i una acció al servei dels altres, que després pren formes concretes. Que la vocació ha d'estar arrelada, ha d'estar concretada en un lloc i en un itinerari i en uns serveis, però que no pot desprendre's també d'aquesta mirada universal que desvinculi la resta del món o la resta del que està passant del que un està o del lloc concret. Dintre de la inquietud del Pere per respondre a aquella inquietud de resposta a Déu i de crida, ell cerca o troba una congregació missionera en els seus orígens, a la qual ell se sent identificat i a la qual fins i tot fa el seu camí. Aquest porta 2 dimensions. Una congregació que té una dimensió comunitària, per tant, juntament amb d'altres fer camí i avançar. I d'altra, de treballar sempre amb els altres, amb l'altra gent, el servei, la missió que fem responent als moments de la necessitat. Repassar la vida del Pere és repassar moltes coses i reconèixer molts mèrits, però sobretot és no perdre allò que motivava aquesta vida, allò que l'ha acompanyat i allò que li ha donat el sentit per fer tot el que ha fet, que és aquest amor a Déu, per Déu als altres i en Déu a tots.